Hola a tots, estem aquí un cop més al podcast de Game Barcelona. Aquest és el segon podcast, un podcast en català, un podcast on entrevistem a personalitats diverses dins d'aquest nínxol que són els videojocs amateur. Jo sóc el vostre entrevistador, Mendy, representant Game Barcelona, i avui tenim el plaer de tenir amb nosaltres a Noé Bosch, un dels cofundadors de Game Sports Electronics, la productora d'esdeveniments d'esports líders a Catalunya, potser ara mateix, en català. Hola Noé, un plaer. Hola, bones, un plaer. I avui, Noé, m'agradaria parlar de dos temes principals. Un d'ells ets tu, m'agradaria parlar de tu, una mica de què és el que t'ha portat aquí i tot aquest procés de la creació de la GSE, de Game Sports Electronics. I d'altra banda m'agradaria parlar també de Game Sports Electronics des del punt de vista de l'evolució, no? De com va començar i de com s'han anat afegint coses fins a arribar al que és avui, que és molt gran, i parlar una mica també de què és del que és ara mateix, no? Doncs, si et sembla bé, si ens poguessis donar potser una introducció i dir-nos una mica qui ets. A nivell personal, jo soc el Noé Bosch Barrufet, és a dir, soc un noi d'un poble dels voltants de Lleida, de 1.000 habitants, de Puigverd de Lleida, on estic avui, que he anat a visitar els pares, és a dir, esteu a l'habitació de quan jo vaig començar a jugar a videojocs, mai millor dit, és a dir, jo tenia aquí l'ordenador i tot allà amb el meu Pentium i les meves videoconsoles amb la Master System, la Mega Drive i totes aquestes, vale? Jo soc de Sega, que ho sapigueu, és a dir, no soc de Nintendo, però és a dir, hi havia aquests bàndols en aquella època, si ets de Sega o Nintendo, jo soc de Sonic. I res, jo soc això, un noi que vaig fer tots els estudis que tocaven fins al batxillerat. Al batxillerat ja comences a provar o a veure nous mons, diguéssim, i els estudis els deixen una mica a part. Va arribar la selectivitat i no l'aproves, però al cap d'un any de repetir, l'aproves i entres a la universitat. I a la universitat em vaig decantar per una carrera nova, que era Publicitat i Relacions Públiques, i com que era creativa, a mi m'agradava molt el tema de la creativitat i tal, em va encaixar, me la vaig treure la llicenciatura amb 4 anys i després vaig començar a treballar a diferents associacions principalment, perquè era el tema de començar a sortir Facebooks, xarxes i tot aquest moviment, i després el tema també amb 40 principals a Prisa Ràdio, després vaig portar també una cadena de restaurants, etc. Fins que arriba un dia que, ja sabem el que és l'hostaleria i tot això, que li dic a la meva parella, hosti, vaig veure un màster d'e-sports a internet i vaig dir a la meva parella, estic cremat entre cometes de la feina, puc provar viure la meva vida d'això que sempre m'ha agradat, i em va dir endavant. I vaig fer el màster, va arribar la pandèmia i vaig conèixer el meu soci, el Cisco, el Francesc Flores, a dintre del mateix màster, i entre els dos treballs finals de màster vam arribar i vam treure la conclusió de que faltava un ecosistema d'e-sports amateur a Catalunya i en català. I a partir d'aquí vam començar a treballar al canal, vam començar a treballar a esdeveniments, vam començar a treballar a clubs, i tot això va portar a que ara tinguem aquí la GSE amb 14 clubs a la Challenger, 10 a la Tier 1, 10 a la Master, 10 a la Tier 2, 1.000 i pico jugadors ja han passat per les nostres competicions, els events cada vegada es van fer més grans, tenim el Saga, etc. I més o menys aquest és el resum del que seria el Noé, com a gamer i com a una mica empresari, no? que ha evolucionat aquest tema. Sí, realment m'has resumit molt bé tot el que volia preguntar. Moltes gràcies. Destacat, si vols, és que jo he sigut un gamer viciat des de les màquines arcade dels bars, perquè jo tenia un bar aquí al poble. La meva família sempre ha tingut un bar i hi havia la màquina recreativa amb la moneda de 25 euros que posava i crèdits. Vale? Des d'allà que em posaven una cadireta, que tinc una foto, amb una cadira i jo a damunt de la cadira jugant, vale? Fins als 20 anyets o així, jo era un viciat, és a dir, els Sims, allò que sortien aquests jocs, els Age of Empires, començava el tema d'internet i tot, jo vaig viciar molt, però també t'ho dic que des dels 20 anys fins als 30 no toco una consola. És a dir, va ser un canvi de paradigma, diguéssim, de dir, ja ets gran, tens cotxe, no? Vas de festa, vas a dies a la universitat, vas a concerts, vas a coses així, i apartes els videojocs totalment, no? Fins que un dia, un Nadal,
amb 30 i alguna anys ja, amb 32 anys o 33, me plantejo un Nadal, no sé, tenia tota la família fora, em sembla que estava sol a casa o alguna cosa, i vaig dir, què és aquest joc de l'Arkham? Teníem un germà que tenia la Play 3 i vaig dir, hòstia, Batman Arkham Asylum o alguna cosa així, no? I vaig començar a viciar-me i em vaig estar potser 48 hores sense dormir ni una i me'l vaig petar al 100% o al 99%, allò que havies agafat fins a l'última carta del videojoc, no? I allà em va tornar a agafar el gustillo, vaig veure que el món havia canviat molt també amb la connexió d'internet i jugar amb el Battle.net i tot això, i a partir d'aquí vaig començar a jugar una miqueta més i fins que vaig dir, hòstia, jo tinc de viure d'això o m'agradaria intentar poder viure, no? I aquí estem intentant-ho, almenys intentant-ho. És a dir, encara no podem viure, però ho estem intentant, que no és poc. Perquè, és a dir, tu fas diners econòmicament, és rentable la GCE de moment? La GCA ara mateix és més una associació, diguéssim, o fundació sense ànim de lucre que una empresa, encara que estigui constituït com una empresa. Vale? És a dir, nosaltres, el que són les IOP, té un recolzament d'Òmnium i de la Generalitat per la part cultural, vale? I el que falta per a que siguin Fajon Zero ho aportem d'esdeveniments privats que fem a municipis, a festes, etc. Vale? És a dir, que això seria la competició o el circuit IOP, que és el que li dona també gràcia al projecte. Sí. Potser podem definir una mica això de les IOPs que hem anat anomenat. Les IOPs és la lliga aquesta que heu organitzat a la feu de dos dels jocs principals que tracteu, que són League of Legends i Valorant, oi? I és la lliga principal que feu, l'esteu fent regularment i l'aneu retransmitint també per Twitch i tot això, oi? Sí, per fer un resum ràpid, les IOP tenen aquest nom perquè se'n diuen Lligues Òmnium Ponent, vale? Per què? Perquè al començament de tot, el 2020, nosaltres vam dir, hosti, fem una competició, un circuit així amb uns quants equips, no? I on ja hi havia Next Level, per exemple, és a dir, que és un dels principals, etc. I vam dir, necessitàvem un recolzament per a comprar-nos un ordenador, tindre una mica de fibra, etc. No? I Òmnium Lleida Ponent ens va recolzar i ens va donar aquest suport per a que poguéssim iniciar i fer la primera competició d'e-sports amateur de Catalunya. A partir d'aquí ja van consolidar-se els equips, ja van començar a conèixer participants, a conèixer tot, i com que no es podia dir Lliga Òmnium Ponent o Lleida Òmnium Ponent, no? Perquè era de Lleida, perquè era molt regional, doncs vam dir, hosti, se quedarà en llop i ja seran competicions a nivell de Catalunya. Vale? I ara són les IOP Òmnium Challenger o IOP Òmnium Master amb League of Legends o IOP Tier 1 amb Valorant o IOP Tier 2 amb Valorant. Vale? Aquí ve el nom del llop, perquè si treu enrere serà això. Vale? El que sortirà és, les primeres són Lligues Òmnium Ponent. Vale? I després ja ho assumeix Òmnium de Catalunya Central com a projecte propi, que ens dona encara més força per aconseguir, primer vam aconseguir ser les primeres competicions oficials de Riot Games amb circuit amateur dintre de CT. Vale? L'any passat vam aconseguir ser el primer canal gaming en català partner de Twitch, vale? Gràcies també a les IOP i a les competicions que fem això. I aquest any ja volem, jo crec que ja és la voltereta mortal i estem treballant en Riot per si podem ser un dels co-streamers oficials dels Worlds. Que això és primícia per a tu. És a dir, tu acabem de dir ara i ja tens la primícia. És a dir, estem treballant-ho, tenem un de la taula, ja hem parlat en reunions i ojalà poguéssim aconseguir aquesta fita de retransmetre per primer cop els Worlds en català i en directe. Sí, i això seria molt important perquè ara mateix no hi ha ningú que ho faci, oi? No, no hi ha ningú, és a dir, a partir d'ara mateix el co-stream és una cosa, un format que van inventar el Riot i les productores per a rebre més viewers i més reconeixement. Primer ho feia només els canals oficials de la LEC, la LVP, Riot Games, etc. Però vam veure que els streamers arrastraven més comunitats, sobretot pel tema Ibai, no? Per exemple, podríem posar aquest exemple. Què fan? Si tenim un castellano parlant que mou milions de persones, li donem drets amb aquest o fem un intercanvi o a veure com ho negociem i arribem a més gent que no passa amb els canals propis de Riot, que ja arribava molta gent, però encara vol arribar a més gent, no? Nosaltres el que li hem ofert a Riot és això, és a dir, som el canal català a parlar, tenim la comunitat catalana, a darrere hi ha també institucions de Catalunya, doncs per què no fas aquest guinyo al català i amb aquesta comunitat? No ho han vist malament, amb mals ulls, i ara estem en aquesta fase de parlar-ho.
Has mencionat també això del CT, no? El Circuito Tormenta, que és la competició amateur oficial de Riot Games, dels desenvolupadors d'aquests dos jocs que hem parlat, Valorant i League of Legends, però vosaltres no sempre heu estat posats aquí dins, no? Vull dir, ara mateix les lligues aquestes estan lligades al CT, estan lligades a Circuito Tormentas, però al principi, si no m'equivoco, no era així. Com vau aconseguir aquest partner? Com vau aconseguir com es va donar aquesta evolució? Sí. Això és... nosaltres vam començar el projecte de manera unilateral, que se'n diria, no? D'una comunitat petita que vol fer els seus tornejos, el que ens ho vam prendre molt en sèrio de fer-ho bé. Vale? És a dir, que hi hagués És a dir, dintre del món dels esports tenen d'haver 4 columnes, que se'n diu, no? Hi ha la columna d'igualtat competitiva, hi ha la columna d'estructura competitiva, vale? La igualtat serien que tots tinguem les mateixes normes, que no hi hagi xetos, que el joc estigui balancejat, etc. Després hi ha l'estructura competitiva, això vol dir que hi ha un publisher, un organitzador parcial, els clubs, els jugadors, etc. Després hi ha el mèdia, que se'n diu, és a dir, que els esports, perquè sigui bon esports, té d'arribar a un tercer. No és perquè juguem a un magatzem de casa 20 amics, sinó que nosaltres juguem, però un tercer gaudeix d'una retransmissió o d'un seguiment d'aquesta competició, no? Aquesta és la tercera. I la quarta, que és la nova i que s'està instaurant, és la de perdurabilitat. Vale? Què vol dir perdurabilitat? Hi ha publishers com Riot Games que fan jocs que van perdurant amb el temps per a que no, i hi ha altres publishers que amb una filosofia molt bé, que es pot fer també, ells el que volen és vendre jocs. Vale? Això passa, per exemple, amb jocs de lluita o de futbol, que cada any te fan comprar el joc. Vale? Perquè l'altre es queda descatalogat i aquest és nou, no? Pues entenem que la perdurabilitat del joc i l'accessibilitat té de ser perpètua o molt a llarg temps, no? Perquè així la gent pot estar amb el joc i tal, no és que d'un any a l'altre te facin comprar un joc, te tinguis de canviar els personatges, etc. Pues aquestes són les 4 potes i això ho teníem molt clar nosaltres, que s'han de portar bé i a rajatabla perquè funcioni l'ecosistema, perquè això és com han funcionat altres jocs. A partir d'aquí ho comencem a instaurar i gràcies al màster nosaltres vam tindre un contacte que està amb Riot Games i li vam dir, escolta, nosaltres fem això, vale? És a dir, no mos vanegeu, no mos digueu res, ho fem amb tot el carinyo del món i mos van dir, si no feu soroll, tranquils, que aneu tirant. Total, que al cap de 2 competicions o 3 vam tornar a parlar i van dir, hòstia, això pinta xulo, els esdeveniments que feu i tot està molt bé. I van dir, per a que us donem més suport tindríeu d'entrar dintre del paraigües de CT i de l'amateur de nacional. I van dir, no hi ha problema, és a dir, nosaltres ens adherim a això, el que sí que ens van deixar clar és que vosaltres feu les vostres normatives, feu el vostre camí, però esteu supervisats perquè així podeu estar dintre de l'estructura i podeu rebre reconeixements o us tenim al radar, entre cometes, és a dir, perquè no us diuen res. A partir d'aquí entrem dintre el paraigües com a tornejos comunitaris, nosaltres continuem fent les nostres competicions i fins al dia d'avui estem amb aquesta relació i a partir d'ara és això, és a dir, anar creixent i anar fent les cosetes cada vegada més bé si podem. Principalment en això, League of Legends i Valorant, però jo sé que... TFT també. I TFT, tot Riot, no? Però jo sé també que vosaltres no només feu aquestes lligues, sinó que també esteu posats en esdeveniments i competicions, que també tracteu altres jocs, no? Llavors, una mica de l'objectiu que tenia jo també d'avui era deixar clar com de grans sou, que és tot el que abarqueu. Llavors, si ens poguessis parlar una mica quins són aquests altres jocs i potser altres complicacions o anècdotes que us hagueu trobat amb aquests altres? Som rioters, entre cometes, perquè ens agrada molt el League of Legends. Jo soc de Wild Rift, és a dir, amb l'ordenador no he jugat dues vegades i soc un patata, però amb Wild Rift sí que domino una mica més perquè és més fàcil, és més ràpid, és a dir, jo no tinc tant temps per estar una hora davant de l'ordenador, però 20 minutets per a jugar una partideta ràpida sí que la puc fer. Som molt rioters i ens sentim molt còmodes, sabem com és el joc i tot. Però després el que ens hem donat compte és que també tenim un altre producte, a part de les competicions joc, que són els e-games, que en diguem, o les LAN parties, no? Que és muntar, és a dir, és una evolució lògica perquè ens va agafar el projecte en pandèmia, vam fer tota la comunitat en pandèmia també, i vam veure un dia de dir, ostres, és que me trobo a gent que ve fer l'entrevista al directe o feia entrevistes o parlem per Discord, com si fóssim col·legues de tota la vida, però encara no ens hem vist en persona, no? I com ho podem solucionar això, no? Doncs perquè no fem trobades de videojocs,
i ens coneixem, ens ho passem bé i fem un torneget allà en presencial i tal. I d'aquí surt el producte d'e-games que diguem, o LAN parties, de que nosaltres anem als municipis i se li diu, ostres, igual que tu en un municipi portes pels teus joves una disco mòbil o uns inflables o uns cars, doncs per què no els hi muntes en una sala, una gimcana de videojocs i de tornejos? I a partir d'aquí vam començar a fer e-games, que els e-games el que fan és tocar ja sigui Mario Kart per a tots els públics, ja sigui un FIFA, ja sigui simuladors de cotxes, però també portem el que seria la nostra ànima, que seria el Valorant i el LoL, els que ens ho demanen. També hi ha pobles molt petitets que trobar 5-10 equips de LoL o Valorant és difícil, per població, i el que es fa és això, més anar a simulador, que és individual, el FIFA pots fer un parelles o pots fer un individual, i el Mario Kart també ho pots fer en parelles o pots fer un individual. Quina és l'assistència d'aquests esdeveniments que ens estàs mencionant? Els més grans que heu arribat a aconseguir, quanta gent hi va i participa? El més gran és el Saga d'aquest any passat, on les dades oficials diuen que vam ser 200 amb l'any, 7.000 visitants a la fira, vale? I l'escenari principal, que també el portàvem, i el secundari, però el principal tenia una graderia d'unes 150 persones o 200, i va estar ple, amb els events principals, va estar ple a tot el rato. No sé si vas poder vindre, però Gaming Barcelona tenia una paradeta i va estar molt xulo. Aquest últim no, he vingut a sessions anteriors, temporades anteriors. L'últim va ser ja gran, i per aquest any ja es preveu que sigui una fira a tope. És a dir, ja serà una fira consolidada, tercer any. Sí, per això necessiteu molta gent, no? Vull dir, sou una família gran. A veure, la gràcia de GSA és que, i això ho pots consultar-ho també amb els teus companys de Gaming Barcelona, és que ens nodrim de la comunitat. És a dir, si nosaltres tenim un event per a 6 persones que puguin treballar cada setmana, doncs segurament que agafarem a gent que està més a la realització o més al nucli dur. Però, per exemple, al Saga érem 20 treballadors, entre monitors i gent que ajuda i tal, i el que es fa és dir als de la comunitat, als clubs o tot, de «Ei, coneixeu algú que vulgui treballar aquest cap de setmana i tal i qual?» I aquests events sí que es remuneren, saps? És a dir, que s'intenta pagar. Després, també una cosa que hem aplicat és que som el primer canal o primera competició, entre cometes, que els càsters, a l'hora de castellar a casa, a les transmissions, els hi paguem un kebab per partit, que diguem, no? És a dir, que els hi fem allò... Tu casteges i te paguem un kebab de la nit, no? Ja és molt més del que es fa, no? És aquells 5 euros, entre cometes, que diguem, no? És a dir, doncs mira, ja no ho ha fet per les gràcies, sinó que també he rebut un kebab, no? Doncs la cosa aquesta. És a dir, que el que intentem és que això sigui sostenible, sobretot, però amb això t'he dit que no hi ha beneficis, perquè ara mateix necessites molt, és a dir, ens estem comparant amb infraestructures com MediaPro o coses d'aquestes, però som amateurs tots i ho fem una mica a nivell associatiu, però el que intentem és destinar, és a dir, com que se necessita molta gent per fer el que estem fent, intentem donar un poquet per a tothom, que no arribi a ser un salari ni una cosa, però algo és algo, abans que res, saps? Esteu en creixement, a poc a poc i bona lletra. Sí, en creixement ho estem, això sí, és veritat. I, bueno, comentar una mica més les coses que feu, hem parlat de competicions, hem parlat d'esdeveniments, sortejos, en feu 1.000, també crec que cada directe que feu esteu fent un sorteig de Riot Points, d'aquesta moneda que poden utilitzar després la gent en el videojoc. Fins a la temporada passada fèiem cada dia un sorteig de 10 euros amb Riot Points. Ara ho hem canviat una mica, és a dir, estem buscant una altra fórmula, perquè a vegades, si repeteixen sempre la mateixa fórmula d'això, hem fet un paron d'aquest primer trimestre d'intentar fer un brainstorming, però a partir d'ara continuarem hem canviat molt el format del directe també, perquè vam provar una cosa, se va avisar als clubs, també hem provat una cosa de fer 3 dies, però veiem que els clubs també els hi rodava massa al cap i tal, i ara el que fem és una jornada molt concentrada, 14 equips, 7 partits amb 5 hores, que és una borrada, perquè tens 45 minuts, canviar el partit, un comença, l'altre acaba, etc. I ara, dintre d'això, volem afegir també la part de sortejos una altra vegada, també de sortegem o regalem el diccionari del LoL en català. Això t'anava a preguntar. Què és això del diccionari del LoL en català? Què és? Doncs és senzillament que tothom, o els càsters inclús, deien, ostres, és que digueu els noms en castellà de les habilitats. Diuen, clar, és que les habilitats només estan en castellà o en anglès. I vam dir, ostres, doncs aquí hi ha un problema, no? I vam veure una subvenció i vam dir, subvenció per als videojocs i tal. I vam presentar un diccionari del League of Legends en català.
i ens la van acceptar. Doncs vinga, vam començar a treballar, vam treure els ítems, vam treure la nomenclatura, alguns van fer una mica de freestyle per a fer el lore nostre, no? És a dir, no sé, per exemple, l'ericillo, l'erizo, aquell el que rode, no sé si l'has vist, el de la jungla. El Ramos, sí, Ramos es diu. Un personatge. Ramos, diguem, l'armaduret, no? És a dir, d'armadura i duro, no? De duret, no? Doncs l'armaduret, no? O coses així, doncs aquestes pinzellades al català les hem intentat treure per a donar-li també més proximitat i donar-li un caire a la comunitat. També, per exemple, l'ulti de Yasuo, també li vam dir, em sembla que hi ha un vídeo molt famós a YouTube que se diu Coca de Llardons. Coca de Llardons. I clar, quan diu això és Coca de Llardons, saps? Té un punt humorístic també, té un punt d'humor i de... Perquè això s'ho va inventar un que ho va penjar a YouTube, ho va petar, i després allà al costat de l'habilitat tens el QR per anar amb aquest vídeo i veure de què ve aquesta anada de l'olla, que no és de Riot, però bueno, a la comunitat li fa gràcia. Clar, perquè al final és per la comunitat catalana, no? Tot això. I on el podem trobar? On podem trobar aquest diccionari, per la gent que li interessi? Ara hi ha la pàgina web de gamesportselectronics.cat, te'l pots carregar gratuïtament, pitjant un botó i tens el PDF a casa, i després cada any en fem unes quantes edicions amb impressió, i el que fem és als events regalar-ho en premi o regalar-ho per assistència, és a dir, que també intentem fer, però bueno, una edició és el que diguem, són 7 euros el llibre, doncs 100 llibres són 700 euros, saps? És a dir, tot suma, que intentem treure de com puguem recursos, però tot això és regalat i és per la comunitat. Gamesports Electronic, la vostra pàgina web. .cat, sí, gamesportselectronic.cat. I bé, veig que se m'acaba el temps, hem parlat moltes coses, però sí que abans de deixar-te, abans que res, hi ha una cosa que sí que m'agradaria preguntar-te, i és el tema de projecció i aspiracions, no? És a dir, fins on ho voleu portar. I d'altra banda també volia parlar també de col·laboracions, coses que potser podríeu voler afegir en el vostre projecte de cara a un futur. Sí, nosaltres ara mateix estem en un moment bastant dolç, entre cometes, d'idees i de projecció. El nostre seria això, és a dir, igual que el nostre ideal fantàstic seria, i això ho vam dir en una reunió al principi entre tots els que som, igual que hi ha un club de futbol o de bàsquet a cada barri i a cada poble, doncs per què no pot haver un club d'e-sports, no? Perquè el xaval al sortir de classe vagi amb els seus amics, igual que els jugadors de futbol porten les botes i l'espinillera, ells portarien els seus ratolins i els seus teclats i anirien a una biblioteca o a un lloc i se sentarien allí, practicarien i al cap de setmana anirien al poble del costat a jugar a la jornada, no? És a dir, això és el súmum idíl·lic que buscaríem, que hi hagués aquesta estructura i que la gent s'ho prengués com una activitat extraescolar més. I després, en tema de col·laboracions i tal, nosaltres ara estem desenvolupant bastant el tema del Minecraft, per l'edat dels nens, perquè és educatiu també i tal, i estem creant mons de llocs de Catalunya. És a dir, hem creat el castell dels Templers de Lleida, que és un castell mitològic, després hem fet el mil·lenari de Pons, també, que és una altra església que té 1000 anys d'història, i el que fem és crear que en aquell dia, en aquell municipi o en aquella ciutat, la gent vingui i pot fer un Battle Royale o un Juegos del Hambre, que se'n diu, a dintre del seu monument del seu poble i se'ls explica què és aquell monument i tal. Això és molt divertit. Ara hem creat una segona evolució que encara no l'hem tret, que és fer un rush, és a dir, ja no només serà que vas a matar entre tu, sinó que si hi ha, per exemple, Sant Jordi, ho volíem fer cada setmana però no ha pogut ser, l'any que ve potser sí, hem creat que dintre d'aquell poble apareixerà un drac i per Sant Jordi tindràs d'anar amb els teus 20 col·legues allà als ordenadors i fer una rush contra el drac per a matar el drac. I així expliquem una mica també la història i les llegendes de lo que serien el nostre territori i Catalunya, que això es pot extrapolar a tot el món, és a dir, que no hi ha problema. Estem aquí amb Minecraft i després ara també ens ha obert la bombilla el Fortnite, però bueno, són jocs que estem de treballar i el Fortnite també és bastant tancat i té la seva complicació, però bueno, estem aquí treballant i obrint aquestes coses, a part del que tenim. No pareu. Som Rioters, que no s'emprenya el senyor Riot, que tranquil, que estem amb Riot, que no el deixarem. No. Això sempre el primer, no és amb el que vau començar i és amb el que teniu intenció de seguir. Els exclusives, ja tens les exclusives, ja? Sí. És a dir, d'una banda això de la retransmissió en català i de l'altra aquests nous projectes que esteu muntant. Estarem atents. Però com podem estar atents? Com podem estar atents a vosaltres? Ens podries compartir les vostres xarxes? O quina és la millor manera d'estar en contacte amb vosaltres?
La millor manera és estar a Discord, estar principalment al Discord de GameSports Electronics o al de les LANs, també, que cada LAN té el seu Discord, perquè ja es creen les seves pròpies comunitats també territorials i tal. Després tenim el Twitter, que treu foc, és a dir, Twitter és el món, allò és de un món paral·lel, molt interessant. I després, a nivell més imatge i això, doncs, ens trobareu a Flickr, a YouTube els recopilatoris dels vídeos i a Instagram, principalment. És a dir, històries d'Instagram pel dia a dia i Twitter. Twitter és la informació principal. I després DMs, que no tingueu problemes, és a dir, no ens mengem a ningú. Si algú busca un equip, si algú vol crear un club, si vol buscar coses, a DMs a Twitter o a Discord i ràpidament ens posem en contacte, o a Instagram, i ràpidament ens posem en contacte i solucionem problemes o donem consells. I us dieu GameSports Electronics a tot arreu, oi? O sigui, bueno, a Twitter és GameSports Elec, perquè no hi cap Electronics, però a tot arreu trobaràs GameSports Electronics a tot arreu, sí. Doncs moltes gràcies, Noé. Ha estat un plaer tenir-te aquí, molt informatiu. M'agradaria preguntar-te moltes més coses, però és que se m'acaba el temps. Segona edició. Segona edició, una altra, exacte. Cada edició en fem una, ¿vale? Em sembla bé. Perfecte. Col·laborant, com sempre, sense parar. Sempre col·laborant, és al final la base de la comunitat, no? El parlar i el col·laborar. És així, és a dir, és que si no, és a dir, això si no ho tirem endavant entre tots no sortirà. És a dir, ho repetim als clubs, ho repetim als jugadors, és a dir, a nosaltres no ens importa qui guanya la competició. El que ens importa és que tothom pugui participar-hi i que es i es visco aquest ambient competitiu, no? Però un tros de plàstic que diguem, perquè la copa és un tros de plàstic, ho repetim, no és una medalla d'or, és un tros de plàstic. Ja ens agradaria, algun dia, ja ens agradaria. Però és un tros de plàstic, és a dir, que no ens tenim d'emprenyar els uns amb els altres ni res per un tros de plàstic, sinó que avui guanyes tu, l'any que ve guanyarà un altre, i el que tenim de fer és passar-nos-ho bé, tenir una excusa per anar-nos-en de casa amb una LAN i passar 3 dies allà, fer sortejos, hi ha gent que troba l'amor, hi ha gent que plora, és a dir, viure vivències, igual que fas amb un festival de música, però amb videojocs. És a dir, el que busquem és això, que visco en coses la gent jove, jo no soc tan jove però m'ho passo teta, us ho dic, ¿vale? És a dir, però la clau és aquesta, és a dir, que trobo gent que té els mateixos gustos que tu, els mateixos interessos, que potser t'ensenya alguna cosa o tu li ensenyes una altra amb ella, saps? O amb ell. És a dir, això és el que promoguem, fer un català, sobretot, és a dir, amb la cultura catalana i a Catalunya, i a partir d'aquí passar-ho bé i disfrutar d'aquest món, que és una passada. Doncs moltes gràcies, Noé, i moltes gràcies també a tots els que ens han vist. Esperem que us hagi agradat, que us hagi estat informatiu. Si teniu qualsevol dubte, ja l'heu sentit, contacteu el Noé. No para, però segur que trobarà un moment per vosaltres, i moltes gràcies i fins la propera. Gràcies a vosaltres, una passada el que esteu fent. Moltes gràcies. Adéu, vagi molt bé.